Bon dia a tothom. Us veig bé. Us veig amb cara de sí. Positius, afirmatius. Potser un pèl assolellats. Però bé, us veig bé. Aquí hem vingut, com sabeu, primer a donar gràcies a tots aquells que estan fent feina. Gràcies, Juli, Fernández, i també gràcies per la bona feina que estàs fent. Gràcies, Rosa, gràcies, Oriol, gràcies, Maite, i gràcies també, Pau i Valèria. I gràcies a tots vosaltres. Gràcies a tota la gent d'Esquerra Republicana, voluntaris, la majoria del Poble Nou, de Barcelona i de molts altres llocs que heu fet possible que avui estiguem aquí en aquesta plaça plena a rebentar, defensant el sí, defensant l'afirmació, defensant que volem anar endavant. Per què defensem el sí? Avui comencem aquesta defensa del sí pel referèndum que nosaltres lliurement hem emplaçat per aquesta tardor. Per què defensem el sí? Home, doncs en el cas de Barcelona ho tenim molt clar, perquè si ja hi ha motius per defensar-ho en el conjunt del país, i que tots els meus companys ja us han explicat, i que l'Oriol Junqueras també ens acabarà de reblar el clau, aquí a Barcelona i a la regió metropolitana encara tenim més motius, encara l'hem de defensar més fort, encara l'hem de perseguir més. Primer, per capitalitat. Aviam, diguem-ho clar, si volem una plena capitalitat, hem d'anar a buscar el sí. I hem d'encapçalar un estat. I hem de servir des de la capitalitat aquest estat i el conjunt dels seus ciutadans. Per tant, tots aquells que vulguem una plena capitalitat a Barcelona, hem d'anar pel sí. N'hi ha que això no ho volen. N'hi ha que ja els hi està bé si Madrid continua sent la capital. Doncs molt bé, no passa res. És legítim. És legítim voler romandre al Regne d'Espanya i estar satisfets en que Madrid sigui la capital. Però home, diguem-ho clar. Voleu la capitalitat de Barcelona? Voteu sí. Voleu la capitalitat de Madrid? Voteu no. No sé si ha quedat clar. Barcelona sí, Madrid no. Sí? Diguem-ho. Que se sàpiga, que s'entengui, perquè no és difícil d'entendre. Volem la capitalitat, sí, però per què? No és un caprici. I alguns dels que m'han precedit ja ens han introduït amb aquesta necessitat. És una necessitat. Volem millors infraestructures, que no tenim. Ens han parlat de les platges, ens han parlat dels lloguers, dels desnonaments, de la pobresa energètica. Volem combatre-ho? Doncs necessitem aquest estat al darrere que remi a favor i des de la capital tot això ho hem de promoure, ho hem de liderar, ho hem de servir. Per tant, si volem la capitalitat és per tenir millors hospitals, per tenir millors escoles, per tenir millors universitats, per tenir millors infraestructures, per tenir millors platges, per combatre la pobresa energètica, per combatre els desnonaments. No és un caprici. I volem competències, clar. Volem les competències que fan possible, o que farien possible, que Barcelona també fos capital mundial en l'acollida dels refugiats. O que Barcelona pogués liderar també a l'hora de tancar els CIEs, aquestes presons que s'han inventat per tancar gent que l'únic delicte que ha comès és no portar els papers a sobre. Si volem tirar endavant, necessitem les eines. Per tant, a tot el país ho necessitem, a tot el país ho volem, a tot el país ho hem de perseguir, però el sí encara és més important per a aquells que vivim a la regió metropolitana i per a aquells que sabem que la capitalitat no és cap caprici, és una necessitat. Recordem un detall que és important. El referèndum s'hi podrà votar no. Ho sabem, no? Recordem-ho, perquè de vegades les obvietats al final se'ns escapen o a algú els interessa que se'ns escapi. Es podrà votar que no. I nosaltres,
que som abans demòcrates que independentistes, perquè sense democràcia no és concebible la independència que nosaltres perseguim i la república catalana que nosaltres volem, doncs nosaltres, des d'aquí, volem tenir un pensament especial d'afecte i de solidaritat i de fraternitat envers els demòcrates del no. És a dir, aquells que també tenen molt clar que són abans demòcrates que gent del no. I aquesta gent valenta, coherent, ens està dient, i existeix, i ens està dient, nosaltres volem votar, volem romandre al Regne d'Espanya, però ho volem votar, ho volem fer democràticament. Per tant, davant d'aquesta gent, un respecte i un aplaudiment. I gràcies per ser com sou, gràcies per ser-hi. Es pot votar que sí o es pot votar que no. D'això va un referèndum. Com aquestes consultes que també a nivell local i veïnal ara mateix s'estan celebrant aquí al Poble Nou. Una sobre la Superilla, just aquí, molt a la vora. Una altra a la Vila Olímpica sobre l'alberg de la Vila Olímpica. Les defensem, els hi donem suport. Per què? Perquè es pot votar que sí i es pot votar que no. Perquè celebrar consultes a nivell local no és una cosa que només es pugui dissenyar en un despatx des de la Casa Gran i que algun il·lustrat decideixi quina consulta és possible i quina consulta no és possible. No, això es decideix escoltant a la gent, atenent a les necessitats i les demandes i les peticions de les veïnes i dels veïns. És així com funciona la democràcia, des de baix, des del carrer, i per tant la gent té tot el dret de votar, i de votar sobre les coses del dia a dia, que els afecten més de prop. I nosaltres tenim l'obligació d'escoltar, amb unes orelles ben grosses i de vegades amb una boca ben petita. Estic segur que a mesura que s'acosti el referèndum, tots els demòcrates, sense excepció, faran costat a aquest exercici democràtic. No pot ser d'altra manera. Estic segur que gent que és inqüestionablement democràtica i que així ho han dit i que així ho voldran demostrar, estaran pel referèndum. I jo emplaço als comuns, a la gent que està al voltant de totes aquestes confluències d'esquerra, que són demòcrates, que han crescut en la tradició participativa i democràtica, que estiguin al costat de la democràcia. I jo demano a l'alcaldessa de Barcelona que estigui al costat de la democràcia inequívocament. I jo li dic, Ada Colau, obre els col·legis. Ada Colau, obre els col·legis. Volem votar. Sé que tu també vols votar i que vols que es voti. Acompanya'ns. I que se sàpiga que a Barcelona nosaltres hi serem a primera fila. I aquí no escatimarem esforços. I alguns direu, però després critiqueu molt i en canvi amb això, mira, doncs sí. I sabeu per què? Perquè estem parlant de democràcia. No estem parlant d'unes sigles o d'unes altres. No estem parlant d'un color polític o d'un altre. No estem parlant d'una opció o d'una alternativa. Estem parlant de votar. Estem parlant de la base. Estem parlant d'allò que fa el marc en el qual nosaltres podem conviure. Estem parlant de llibertat. Votar en una contesa electoral, en una consulta veïnal, en un referèndum, votar és la base de tot. I és la base de la convivència política, la convivència social, la convivència veïnal, també. I nosaltres, Esquerra Republicana de Catalunya, no podem ser altra cosa que demòcrates. No podem. No podem ser altra cosa que demòcrates. Per tant, nosaltres el que hem de fer és defensar el vot, defensar la democràcia. I nosaltres sabem que la crida a votar és la millor manera de resoldre les coses. I la pitjor manera de no resoldre les coses
és intentar impedir-ho, intentar boicotejar-ho, intentar despistar, intentar que no se celebri una votació. Nosaltres no podem ser altra cosa que demòcrates, demòcrates radicals, insubornables, republicans, i és per això que nosaltres diem visca la democràcia, visca el referèndum, visca les consultes veïnals, visca els barris, visca Barcelona, visca Catalunya lliure. Bé, i ara amb tots vosaltres una persona que és una persona i alguna cosa més. Un home que és un home i alguna cosa més. Un polític, sobretot, que és més que un polític. Amb vosaltres us presento, ara mateix, presento aquí i li demano que pugi una persona, un home, un polític que a més és garantia, garantia de democràcia, garantia de que votarem, garantia de que avançarem, serem lliures i tots direm un gran, enorme sí. Amb vosaltres, Oriol Junqueras.